El Priorat. Una terra rica en minerals, un clima rígid i sec. Tot això al costat de la Mediterrània. Condicions ideals per la creació de grans vins. Celler Cal Pla, des de 1814, és una referència a la tradició vitícola. Amb l'experiència de 8 generacions, avui ofereixen una gran varietat de vins. Els més destacats són el celler Cal Pla Blanc, vi jove de garnatxa blanca, macabeu i moscatell. Celler Cal Pla Negre, vi de criança, garnatxa, carinyena i cabernet. Mas d'en Comte Blanc, blanc de criança, garnatxa blanca, pensal i picapoll blanc. Mas d'en Comte Negre, vinyes molt velles de criança, garnatxa, carinyena i cabernet. Caranyeta, vi de vinyes velles, 100% carinyena. I Planots, vinya centenària de garnatxa i carinyena. 6 vins, una gran selecció que ha rebut grans valoracions de crítics internacionals. Cal Pla, el terroir del Priorat en la seva copa.